A mi em falta temps, m'haurien de confinar molts mesos per llegir-me tots els llibres que vull llegir. S'ha de mirar la part positiva. I si hi ha algú que també treballa com una formigueta, estigui o no estigui confinat, és el Joan Obiols, que ja el veig cap aquí, que a més avui aprofitarem per felicitar-lo, perquè ahir va rebre un premi, el Premi Mossèn Vives de Periodisme, que atorga Òmnium Cultural de l'Alt Urgell. I avui parlem de 2 nous volums. Quan s'acabin els volums, que ja en falta, on deu faltar 1 o 2, no en falten més. Un, oi que sí? Falta el de la Seu d'Urgell, oi? L'Alt Urgell. A veure, agafo els llibres que els posaré aquí, que així els podrem ensenyar. Tenim els 2 nous volums d'aquest viatge universal pel Pirineu d'en Joan Obiols. A veure, que els poso aquí. Una feina ingent. Jo li pregunto cada any que parlem quantes entrevistes ha fet, i jo ja no sé per què li pregunto, perquè ell ha perdut el compte, segur. Sí, ho he de contar algun dia, però jo calculo que... Per sortir al llibre dels rècords, perquè segur. Sí, jo calculo que unes 2.500. 2.500 entrevistes. Les contaré un dia amb tranquil·litat. Ni que sí. De la primera col·lecció, 1.300, aquestes estan comptades, i de la segona jo calculo que això, a la llarga, a la ratlla de les 2.500 en total. Un viatge que va començar fa dies ja, va sortir d'Andorra el viatge universal del Pirineu? Sí, comença al Principat d'Andorra i acaba aquí, acaba a l'Alt Urgell. Acaba a l'Alt Urgell i mentrestant anem fent, desgranant episodi a episodi, volum a volum, tots i cadascun dels camins del territori, escoltant totes i cadascuna de les veus del territori, com deia, un treball impressionant de recerca. Sí, la feina és lenta, és una feina que l'has d'anar fent a poc, perquè la conversa no vol presses, no? I per tant, si vols arribar a aprofundir en cadascun dels personatges, doncs lògicament ho has de fer amb tranquil·litat. Però bé, és un plaer, és la part més maca. La part més difícil és quan arribes a casa, t'asseus davant de l'ordinador i has de donar forma i cos al que has anat recollint. Comencem parlant del primer, del que va abans en el temps, per entendre'ns, el de la Ribagorça aragonesa. Sí, bé, el 8 és la Ribagorça aragonesa i el 9 la Vall d'Aran i la part francesa, la part occitana. Què podríem destacar de cadascun d'aquests volums? Què el fa diferent? Quines especificitats té respecte a la resta de camins d'aquest Pirineu universal? Bé, la Ribagorça aragonesa, la característica principal és que és un territori immens, molt extens, té 2.500 quilòmetres quadrats i té una característica que és comuna a totes les comarques del Pirineu, lamentablement, que és el despoblament. La Ribagorça aragonesa, que té 12.000 habitants, que tenia 12.000 habitants quan jo vaig passar per la comarca, ja ha caigut per sota dels 12.000 habitants, i només té 3 nuclis, diguem-ne, d'una certa entitat, que són Graus, que és la capital de la comarca, que té uns 3.200 habitants, després Benavarri, que en té uns 1.200, i Benasc, que en té uns 1.000. La resta tots són nuclis per sota d'aquestes quantitats. Per tant, 12.000 habitants, menys de 12.000 habitants vol dir una població envellida, vol dir un dinamisme, diguem-ne, alentit, i per tant tot això repercuteix negativament en la comarca. Ara, és una comarca interessantíssima, té una riquesa de matisos tant físics com humans extraordinaris, i la veritat és que hi ha una anècdota que la puc explicar, és breu. Aquest és l'únic llibre que té trampa. Com que té trampa? Sí, dels 10 volums, l'únic llibre que vaig fer una trampa. Quan jo entro a la comarca, els que tingueu l'oportunitat de llegir-lo, doncs tindreu l'oportunitat de comprovar això que dic. Quan jo entro a la comarca, ja a la zona aragonesa tenen unes petites oficines de turisme que són molt útils, són unes casetes molt petites de fusta, i són molt útils perquè allà pots treure els mapes més recents, en fi, els prospectes i els díptics més recents de la comarca que t'ajuden després a situar-te. Hi havia un senyor aragonès de l'Aragó endins, em pregunta què fa, jo li dic que fa un viatge i em diu, ¿usted irá a Graus, no? Digo, pues no, en principio Graus no tengo previsto porque... ¿Y por qué? Porque es una zona que la he vivido poco, una zona que no tengo excesivo contacto y em diu, hombre, pues oiga, y además, ¿cómo se titula el libro? Viaje universal. No, si es universal, no se pare usted, vaya, recorra el mundo entero, no sé.
Total, que... Que va bé d'anar a Graus. Bé, no, jo vaig dir, doncs en principi des de Campo fins a Graus no ho faig. I naturalment així es va quedar. Total, que jo ja en fi, acabo el llibre i aquells remordiments que tenim, no? Em començo a tenir el remordiment de dir, home, escolta, si faig la comarca de la Ribagorça Aragonesa i deixo només aquesta part, quina pena, no? Clar. Total, que decideixo agafar el cotxe, anar-me'n, instal·lar-me a Graus i acabar de fer tota aquella zona. L'únic problema que hi havia, i ara veig a l'Àngels aquí, l'únic problema que hi havia és que el llibre ja era l'editorial. Ostres. I per tant, si jo posava la part de Graus al lloc que li corresponia, evidentment tota la maquetació se n'anava en l'aire. Però en l'aire, perquè clar, hi havia els capítols, hi havia tot muntat, és a dir, la maquetació... Aleshores el que vaig fer va ser un invent, que va ser ampliar aquella conversa que jo vaig tenir amb aquell senyor aragonès a la caseta d'informació, i aleshores el que surt al llibre és el que jo vaig viure quan vaig anar 4 o 5 dies a la zona de Graus, és a dir, que les seves respostes són les que jo vaig viure. La trampa ve aquí. És a dir, és una llicència literària. Bé, és un pecat venial, que diuen, no? Aleshores el que faig és això, doncs agafo el que jo vaig viure, ho poso en boca d'ell, i la conversa aquella, que va ser molt breu, s'allarga bastant més. És l'única trampa que hi ha. Home, no. I en quant a l'altre llibre, doncs, hi ha 2 parts completament diferenciades. La Vall d'Aran, la coneixem tots millor, i després aquest viatge que va des de Luixong fins a les Termes ja és una zona evidentment diferent, evidentment és una zona oblidada per París, és una zona de les més deprimides de França. Curiosament, en aquesta zona pràcticament jo no vaig sentir parlar occità en cap moment, pràcticament en cap moment. Hi ha algun fragment, algun text, algun rètol d'alguna plaça, alguna cosa molt aïllada amb occità, però així és com més cap al nord sí que es troba ja... És veritat. La part occitana és més viva, és més al carrer, hi ha més presència de l'occità. En aquesta zona pràcticament no. També és una zona molt despoblada i els nuclis més importants són a una banda Luixong, Banyeres de Luixong, i a l'altra banda les Termes i Tarascó, que són els nuclis més importants. Ara bé, té també molt interès, és una zona que val la pena de fer-la perquè hi ha un conjunt de valls que les tenim tan properes i a la vegada són tan desconegudes per nosaltres, doncs que, en fi, és un plaer anar-les a recórrer. Déu-n'hi-do. I ara ens faltarà, suposo que l'any vinent ja tancarem aquest cicle amb l'Alt Urgell. Sí, si no hi ha novetat, espero a final d'any. A finals d'any estem ja treballant el llibre, falta poc, per tant, espero que a finals d'any tinguem ja el llibre de l'Alt Urgell i quedarà només un últim llibre, que és un llibre d'entrevistes a la Seu, que serà una mena de complement, així extern, diguem-ne, a la col·lecció, però un complement al llibre de l'Alt Urgell. Ahir, en el decurs de la cerimònia de lliurament de premis, on el van guardonar amb el Premi Mossèn Vives de Periodisme, justament des d'Òmnium Cultural de l'Alt Urgell, ho deies, clar, que no es considera periodista, però és clar, després de més de 2.500 entrevistes, és ben bé haver fet un màster d'aquests en tota regla. Sí, sobre això hi ha una... És a dir, sempre m'ha agradat l'entrevista, no? I de la mateixa manera que jo com a autor literari doncs tinc el Julio Llamazares com a autor, diguem-ne, predilecte, com a periodista tinc el Jesús Quintero, que és la meva... Jo soc capaç de passar-me 4 o 5 hores escoltant una entrevista del Jesús Quintero. Bastant atípiques, d'altra banda. Sí, bastant atípiques, completament atípiques. Sí. I no sé, sempre m'ha agradat l'entrevista, tot i que mai l'he fet amb el sentit periodístic, no? Sempre l'he fet amb el sentit més humà, amb el de la conversa, amb el de la comunicació, i en canvi no li he donat mai un sentit periodístic perquè no tinc aquesta vocació. No? Bé, no deixa de ser un treball periodístic també, que en aquest cas es va reconèixer ahir amb tots els honors com ha de ser, i per tant des d'aquí ens afegim a les felicitacions. La veritat és que no ha de ser un premi per mi, sinó a tota aquella gent que ha fet possible que jo hagi pogut fer la meva obra, perquè sense ells tampoc hauria pogut fer res del que he fet. Afortunadament tenim l'ocasió de gaudir de tots aquests volums, de moment ja en tenim 9 d'aquesta col·lecció de 10 més aquest annex, des de l'editorial Andorra m'imagino que ja ho teniu, no? Ben bé per acabar de fer aquest ja últim sprint, perquè esclar, la feina està feta, cal acabar-la d'enquadernar i de posar bonica i d'acabar d'afinar, m'imagino, però que és un treball de molts anys en el qual jo entenc que també s'ha de posar en just valor
perquè de fet fa un recorregut ampli, un recorregut minuciós per tot un seguit de carrers, d'indrets que d'altra banda segurament quedarien molt desconeguts i que passarien desapercebuts per molts de nosaltres. Sí, la veritat és que ha sigut una feina molt llarga, molt complexa, molta feina, i esclar, treure 10 volums d'una col·lecció no és fàcil. No. Per tant, aquí amb la col·laboració de tots, l'editorial Andorra, amb l'Àngels Xàndria sobretot, que ha treballat moltíssim, amb l'editorial Salòria i amb Marcelí Pasqual, que també ha fet tota la part de distribució per aquí. En fi, molt agraït a tots ells i espero que l'últim dia a la Seu puguem fer un acte quan presentem el volum 10 amb tots ells i, en fi, expressar-los el seu agraïment públic, que ja ho faig avui i ho tornaré a fer llavors. En prenem molt bona nota, recordin que els poden trobar aquests dos que són els nous, però també els anteriors, també els poden trobar a l'estand d'edicions Salòria. Per tant, els emplacem allà si volen conèixer ben bé tota la feina que ha estat fent en Joan Obiols durant aquests últims anys. Moltíssimes gràcies. Recordem els títols: La Ribagorça aragonesa i l'Era Val d'Aran, l'Alt Coresans i els Sabarters, els volums, com dèiem, 8 i 9 d'aquesta col·lecció del viatge universal pel Pirineu que publiquen conjuntament l'editorial Andorra i Edicions Salòria. Joan Obiols, moltíssimes gràcies i enhorabona. Moltes gràcies. Merci.